El que volem amb aquesta mesura és intentar apuntalar Barcelona com a ciutat lliure de CIEs, Barcelona compromesa amb els drets humans, Barcelona ciutat refugi, seguint l'estela de les sanctuary cities dels Estats Units, i el que intenta és refer un pacte de ciutat on tots els veïns i veïnes puguin ser tractats de forma igual. Malgrat l'absència de competències específiques en immigració, els ajuntaments, com a administració més propera, tenim certes obligacions, importants obligacions, en l'acollida de les persones immigrades i en la garantia dels drets humans dels veïns i veïnes de la ciutat. S'ha de garantir l'accés a tots els serveis, de forma normalitzada amb aquestes persones en situació administrativa irregular.